Bon dia! Avui us vull compartir estiraments, que hi ha alguna gent que m'ha preguntat: Raquel, estàs fent píndoles i no estàs fent els estiraments? És una fase de les que més dura en les classes de Shakti Dance. El motiu precisament és perquè em costava fer una píndola curta d'estiraments, però ho intentarem. Mira, us proposo que us poseu en posició fàcil i aquí poseu les mans sobre els genolls i començarem a realitzar girs sufís. El gir sufís és amb el moviment de la nostra pelvis, anem fent un cercle i inhalem obrint el nostre cor quan anem endavant i exhalem quan anem enrere. Deixem anar el cap. Deixem que el reste de tronc i cap simplement flueixin amb el moviment. Quan ho fem amb el sentit contrari de les agulles del rellotge, com ho estic fent jo, vosaltres em veieu del revés, el que estem fent és despertar la nostra energia Kundalini de la terra cap al cel i quan canviem de direcció el que fem és portar aquesta energia de nou del cel cap a la terra. Podeu provar de fer aquest. Després també podeu provar, us ensenyo estiraments de flexibilització de la columna. Aquí inhalar, activant bé el vostre punt del meric i obrint el vostre pit. I seguir inhalant, baixant endavant, tant com pugueu. I quan ja no pugueu més, aquí exhaleu, deixeu anar el cap, basculeu la pelvis enrere i permeteu que tota la vostra columna, vèrtebra per vèrtebra, se'n vagin cap enrere, deixant anar del tot l'aire. Seguiu exhalant, tornant endavant amb el cap caigut. I quan ja no pugueu baixar més a baix, inhaleu, eleveu el cap i d'aquí tota la columna, vèrtebra per vèrtebra, fins tornar a la verticalitat. Seguiu inhalant, baixem endavant, exhala, retorna enrere. Aquí podeu afegir els vostres braços, inhalant i sentint aquesta onada, elevant-los. I exhalant i retornant. Exhaleu. I un altre també podria ser a nivell de flexibilització de columna lateral. Us inclineu cap a un costat al mateix temps que acaricieu la terra amb aquell costat i el tronc lateral del vostre cos, inhalant i elevant. I a l'exhalar, deixeu caure. Inhaleu elevant-vos. Acaricieu la terra, acaricieu el vostre tronc, seguiu inhalant. I exhaleu. Inhaleu elevant-vos, seguiu inhalant. Acaricieu la terra, acaricieu el vostre cos. I exhaleu. Sí? Podeu fer aquests 3 estiraments a casa vostra, us poseu música, jo us n'he proposat una, i una música que us convidi a relaxar-vos i a flexibilitzar la vostra columna. Sí? Fins aviat!